El Consell Local de la Formació Professional encarrega una diagnosi de la IFP a Terrassa. El document s'elaborarà amb la participació de tots els agents i amb taules de treball específiques. L'objectiu és conèixer les necessitats reals per millorar l'ocupabilitat i la inserció laboral. La cooperativa Teixidors formarà part de les seccions laborals de Fupar. La Fundació President Amat Romens ha fet una oferta vinculant per comprar Teixidors. La cooperativa acaba de presentar voluntàriament un concurs de creditors per poder fer front als deutes i a la situació econòmica de l'entitat. Bona nit, com hem vist avui us parlarem de formació professional i és que hi ha oficis que tenen eh, demanda de llocs qualificats. És el cas de la fusteria, que avui ha tingut el tradicional eh, concurs d'aprenents de fusteria que ha tingut, com dèiem, lloc a Terrassa. Un ofici que afronta un canvi generacional. Ha guanyat Josep Ribas de l'Escola del Treball de Barcelona. No, perquè... això dona una, una la Diputació restaura tres pintures murals de Pere Viver a la Casa Alegre. Amb el pas del temps, l'exposició a la llum i a la pols s'havien trencat algunes fibres de la tela i la pintura s'havia clivellat amb aixecaments importants de la capa. Els treballs acabaran a finals d'abril. una diagnosi de l'estat de la formació professional a Terrassa. Aquest és l'objectiu del document que ha encarregat el Consell de la IFP, uns estudis que cada vegada més eh, és una alternativa a tenir en compte pels joves a banda del batxillerat i la universitat. El Consell Local de la Formació Professional ha encarregat fer una diagnosi de l'FP a Terrassa a l'Observatori de la Fundació Barcelona Formació Professional. L'estudi s'iniciarà al maig per disposar de les dades en un any i poder marcar les accions i línies a seguir. El document s'elaborarà amb la participació de tots els agents i amb taules de treball específiques. L'objectiu és conèixer les necessitats reals de totes les parts implicades per millorar la qualitat de la formació i enfortir així la unió entre el món empresarial i l'educatiu. La mesura forma part del Pla de Treball del Consell per al 2017 i s'ha donat a conèixer aquest dimecres en la reunió del plenari. Aquest estudi ens ha de permetre doncs, que la ciutat s'adapti als temps moderns, que l'empresa també tingui una idea de com, de com estan anant els estudis i sobretot la part educativa pugui prendre consciència d'aquelles necessitats que té l'empresa. Durant la sessió de treball també s'ha presentat l'informe anual del 2016. Els membres del Consell destaquen l'alt grau de qualificació de l'FP i que cada vegada més és una alternativa a tenir en compte pels joves. Cada vegada més el jove sap que no només té el batxillerat com a objectiu, que vol dir universitat, sinó que amb pocs elements pot entrar en un espai molt més tècnic i que, per tant, això li assegura un lloc de treball segurament molt més abans, que no ha d'esperar els 22 o 23 o 24 anys per tenir una feina, sinó que amb 18 o 19 anys ja pot accedir al món laboral. I una mica abans, amb el món de les pràctiques, a través de la formació dual. Fins que el Consell no disposi de les noves dades, les línies de treball passen, entre d'altres, pel treball en xarxa, la difusió de la formació professional i la promoció de la mobilitat internacional, així com facilitar l'orientació i la formació en els centres de treball. La cooperativa Teixidor s'integrarà a FUPAR. Aquesta operació permetrà fer front al deute que acumulava la cooperativa i, sobretot, a garantir la continuïtat dels 24 usuaris i 11 professionals. Teixidor seguirà mantenint doncs la responsabilitat social de l'empresa. La Fundació President Amat Rumens Fopar ha fet una oferta vinculant per comprar teixidors. La cooperativa acaba de presentar voluntàriament un concurs de creditors per poder fer front als deutes i a la situació econòmica de l'entitat. L'oferta de Fopar garanteix la continuïtat de teixidors amb els seus 24 usuaris i 11 professionals. Així, teixidors passarà a formar part d'una nova secció de la Fundació de l'Antiga Caixa Terrassa. Tant la intenció de Fopar com la de Teixidors és donar continuïtat al projecte de cooperativa tèxtil. Teixidors es lamenta de la complexitat per tirar endavant el seu projecte amb la dràstica reducció dels ajuts de la Generalitat. L'augment de les vendes dels dos últims anys i la facturació de gairebé un milió d'euros anuals no han estat suficients per a la continuïtat de la cooperativa que aposta per la qualitat i la producció artesanal dels seus productes. I tot mantenint la responsabilitat social de l'empresa amb feina per a 24 persones de caràcter característiques especials. Per garantir la continuïtat de teixidors, la cooperativa es va decantar perquè fos una empresa del mateix sector i de la ciutat, de manera que FUPA reuneix els principals requisits. Per la seva banda, la Fundació, que no ha fet declaracions, hi treballen unes 350 persones en les diferents seccions de producció de papereria, manteniment, jardineria i neteja de vehicles, entre d'altres activitats. Avui hem tingut el ja tradicional concurs d'aprenents de fusteria que ha arribat a la setzena edició. El guanyador ha estat el barceloní Josep Ribas. Aquest concurs pren especial importància en un moment en el què el gremi afronta un canvi generacional amb falta d'aprenents. El guanyador de la setzena edició del concurs d'aprenents de fusteria que cada any organitza el Gremi de la Fusta ha estat el barceloní Josep Ribas, seguit per Jordi Artigal en el segon lloc ...i Carlos Pérez, en el tercer. En total hi han participat una vintena de concursants. Ribes fa primer de fusteria i mobles... ...a l'Escola del Treball de Barcelona, ...confiant en el bon futur del sector. Ens han donat un croquis d'una un, peça que havíem de fer, ...i tots a la mateixa, per, per tenir totes les mateixes oportunitats, ...i, bueno, doncs era marcar la peça i saber també mirar les, les mesures... I, ...i intentar fer el millor possible. Crec que hi ha futur aquí a la fusta, el més artesanal i realment m'agradaria dedicar-me això, així que en la manera possible pues, pues, tirar endavant i continuar a formar me per, bueno, per poder tenir més coneixement de, de fusta teòrica i pràctica. Amb aquest concurs, el Gremi de la Fusta de la SECOT vol promocionar els oficis entre el jovent i aposta per estimular les escoles d'aprenents i els propis alumnes perquè es facin bons professionals per nosaltres és essencial i per això fa 16 anys vam crear aquest concurs perquè com que la figura de l'aprenent va pràcticament desaparèixer, llavors què passa? Nosaltres o sigui, necessitem l'aprenent de fusteria perquè és la persona aquella la qual en el taller es forma i va aprenent dels operaris. De bon matí, els alumnes han hagut de muntar una peça a partir d'uns plànols. Entre molts altres aspectes, el jurat també ha valorat la forma d'enfocar el problema i les maneres de realitzar el treball. El sector de la fusteria afronta un canvi generacional i a la falta d'aprenents també s'hi suma la falta d'oficials que coneguin tot el procés de producció i tractament de la fusta. També volen dignificar els oficis que habitualment desperten poc interès entre els joves. Trobada entre l'Ajuntament i la nova direcció del centre tecnològic l'EITAT, el fins ara vicepresident Jordi William Carns substitueix a Eusebi Cima, que després de gairebé 30 anys ha deixat el càrrec. Carns, de 57 anys, va ser conseller d'Agricultura, Ramaderia i Pesca i ara compaginarà la presidència de l'EITAT amb la Direcció General de Turisme de Barcelona. LaEitat és l'únic dels sis centres tecnològics catalans que no s'han fusionat amb l'Eurecat. En canvi, les dues entitats van signar el desembre passat un acord de vinculació permanent per portar a terme de manera conjunta activitats comercials, tecnològiques i de recerca. En el termini d'un any, Eurecat i Leitat han de crear un únic òrgan de govern on es consensuarà la direcció dels dos centres. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat del tinent d'alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la ciutat, Amadeu Aguado, s'han reunit amb Carns i Sima. Al Víter, l'associació Bici Terrassa Club ha fet un pas important per a la difusió de l'anella verda. A la seva web ha publicat sis rutes que passen per camins segurs i autoritzats. Les mostrarà, a més, en unes sortides mensuals. La primera serà aquest diumenge. Sí, L'associació Bici Terrassa Club ha elaborat 6 rutes que transcorren per l'Anella Verda. Després d'uns anys de treball i de demanar permisos tant a l'Ajuntament com als propietaris de les finques per on passen els camins, el Víter ha publicat a la seva web uns itineraris que anirà descobrint amb sortides mensuals. Totes passen per llocs històrics o d'interès, per indrets amb bones panoràmiques i adaptades a un públic familiar. La primera sortida serà aquest diumenge amb la ruta al Camí dels Monjos i les Masies del Sud. És un recorregut de 12 quilòmetres amb poc desnivell que es pot fer en un matí i que no exigeix una preparació física especial. Passarem per aquí per l'antic Camí dels Monjos i les Masies del Sud. Per tant, veurem totes les masies que hi ha a costat del cementiri, Can Torreia, veurem a Can Parellada, Can Fonollet, a les fonts, eh, Can, Can Guitar de la Riera, eh, prop de la Riera del Palau, i tornada. Eh. Amb la publicació d'aquests itineraris, el Viter vol facilitar als ciclistes el recorregut per l'anella verda, passant per llocs autoritzats i accessibles. Eh, que no hi hagi dubtes de passar a evitar doncs, camins no autoritzats o corriols, eh, que fan malbé doncs, la, els boscos. No? Per tant, sempre volem canalitzar aquestes rutes per camins on s'hi pot passar, eh, sense problema. No? I, I per això doncs, hem pogut marcar-ho bé facilitar també la, la sortida de la ciutat, o si sigui, mostrar les portes de l'anella verda, perquè és veritat que de vegades tenim doncs, obstacles, eh? les autopistes o la via de tren o altres que ens, que ens impedeixen doncs, mostrar per on sortir i que sigui fàcil tot el recorregut, veure doncs, llocs on ens pugui practicar sense problemes. Tant a la web com als díptics que difondrà, el Twitter posa èmfasi en la importància de tenir respecte per l'entorn i sobretot de no malmetre les finques agroforestals. La resta de rutes amb sortida sempre des de la plaça de la bicicleta passen per les masies de Torrebonica, Bonica, les paperoles del Llac Petit, Campalet de Vista Alegre i les Martines i Can Candi, la font del Joanot. Des d'aquest dimecres i fins al 15 d'octubre està prohibit fer foc al bosc, com ja ha a donar-se a conèixer per aquestes dates i a través d'un ban, la normativa vigent prohibeix en aquest període encendre cap mena de foc. Des d'avui fins al 15 d'octubre està prohibit fer foc al bosc. Per aquest motiu es posen en marxa diverses mesures per prevenir els incendis durant els mesos de més risc. L'alcalde de Terrassa ha dictat el ban anual que ho regula en l'àmbit municipal. La normativa vigent prohibeix en aquest període encendre cap mena de foc, llançar objectes encesos, abocar materials que puguin iniciar o propagar un incendi i llançar pirotècnia en terrenys forestals o a menys de 500 metres. De la mateixa manera, el van establir els canals específics per demanar autoritzacions especials per al desenvolupament d'activitats. En tot cas, les restriccions també afecten la circulació de vehicles per pistes i camins forestals que queden limitats als usuaris de finques concretes o als serveis públics. Pel que fa a les urbanitzacions, zones properes a línies d'electricitat, carreteres i parcel·les privades, cal mantenir aquests espais lliures i nets de vegetació. A les zones d'esbarjo s'han de respectar un seguit de normes d'aïllament, com ara una zona de protecció de 25 metres al seu voltant i també de la disponibilitat de mesures de lluita contra el foc. Es prohibeix també fumar el bosc o fer qualsevol activitat d'aprofitament forestal. Finalment es demana, com sempre, la col·laboració ciutadana en aquesta tasca de prevenció del foc. Aquest migdia ha participat en el dinar tertúlia del restaurant La Trobada el periodista Carles Solà. Solà, que és fundador de la plataforma Stop Mare Mortum, ha explicat el tracte que Europa està tenint amb els refugiats. Ha dit que la mobilització per ajudar-los cal que ara faci un pas més. L'article 14 de la Declaració Universal dels Drets Humans diu que en cas de persecució tota persona té dret a cercar asil en altres països i a gaudir-ne en qualsevol país. Els principis fonamentals de la construcció d'Europa estan en entredit actualment. El periodista Carles Solà ha participat aquest dimecres en el dinar Tertúlia de la trobada al restaurant del Temps per parlar d'immigració i del tracte que estan rebent els refugiats. I en aquest context ens arriben centenars de milers de de persones demanant només una cosa, poder ser acollits mentre al seu país hi ha una guerra per no morir allà. Solà és un dels fundadors de la plataforma Stop Mare Mortum, una de les moltes accions que el comprometen en aquest tema. Reconeix que una part de la societat s'ha mobilitzat i organitzat per intentar canviar les polítiques dels seus governs. Ara, però, diu que cal fer un pas més. Hem de ser molt, molt responsables a l'hora de saber a qui votem i a quines polítiques hi ha al darrere de qui votem. Perquè mentre eh, portem els governs eh, mandataris com els que ara tenim, doncs no ens estranyi després que l'acollida, per exemple, a nivell de l'estat espanyol sigui tan migrada. Aquesta xerrada és l'acte central d'una campanya endegada per una trentena de comerços locals adherits a la xarxa Connect Terrassa. Del 6 al 31 de març es venen butlletes a 3 euros per participar en un sorteig. Tot el recaptat es destinarà a casa nostra, casa vostra. La Masia Freixa ha acollit aquest dimarts a la tarda la xerrada debat cap a la reforma horària Comunitat Educativa. La conferència ha anat a càrrec de Salvador Cardús, doctor en Ciències Econòmiques i professor de Sociologia de la UAB. Cardús ha parlat de com afecten els horaris en l'àmbit de la comunitat educativa. L'acte ha estat organitzat pel programa Usos del Temps de l'Ajuntament de Terrassa i formava part de la iniciativa per la reforma horària a Terrassa Fem un bònus del temps. Constituïda l'octubre del 2014, la taula Ciutadana d'Igualtat i Usos del Temps està formada per una trentena de persones que representen des d'entitats culturals o de lliure infantil i juvenil fins a sindicats o partits polítics, entre d'altres. Mm -hmm. Comencem els esports parlant de muntanyisme i de l'acord de col·laboració entre el Club Natació Terrassa i l'esportista Just Sociats. El Garenc, resident a Terrassa, el Baguenc, volíem dir, resident a Terrassa, s'incorpora a la secció d'excursionisme de l'entitat. L'acord contempla aquesta i la propera temporada. Associats competirà en les curses de muntanya i també de raquetes de neu. El Club Natació Terrassa i Just Sociats han signat un conveni de col·laboració pel qual l'esportista Bajeng, resident a Terrassa des de fa anys, s'incorpora a la secció d'excursionisme de l'entitat, l'acord és pel que queda d'aquesta temporada i la propera. El conveni contempla que Sociats competeixi pel Club Natació Terrassa en les curses de muntanya i de raquetes de neu. Com a contrapartida, l'atleta tindrà accés als serveis de salut que oferta el club, com el gabinet mèdico-esportiu, fisioteràpia i osteopatia, en les mateixes condicions que la resta d'esportistes d'alt nivell de l'entitat. Així mateix, associats a durar a terme dos clínics oberts i entrenament públics dirigits especialment als membres de les seccions d'atletisme, excursionisme i triatló. Aquest conveni amb sociats és idèntic al que van signar el Club Natació Terrassa amb l'atleta holandesa resident també a la ciutat en Ragna de Bats. De Bats, finalista en la darrera edició de la nit de l'esportista, es va proclamar campiona del món de raquetes de neu fa unes setmanes. L'esportista, però, s'incorpora a la secció d'atletisme del Club Agarenc. Els carboners continuen aspirant a entrar als play-offs descents a falta d'una jornada per acabar la fase regular a la segona catalana masculina. Els agrencs van fer un bon partit contra un rival directe en la lluita per pujar de categoria, l'Osona Rugby Club, a qui va superar per 41 a 17 a Canxofresa. La primera meitat va ser molt intensa, però en tot moment els carboners van dur la iniciativa en el joc arribant-se al descans amb 22 a 5 en el marcador. El domini territorial dels groc i va continuar a la segona meitat amb un marcador que es va moure constantment pels constants assajos d'un i altre equip. La victòria carbonera, però, en cap moment va córrer perill. Amb aquest triomf, els carboners són cinquens amb 27 punts, un menys que els usonencs. Dissabte visiten el Cue, el Castell de Fels B. I en voleibol, quarta derrota del club voleibol Terrassa a la fase de a la segona catalana masculina. Dissabte va caure per 0 a 3, per 0 16 a 3, volíem dir, contra el Vilafranc, un rival directe. L'equip agarenc va competir cadascun dels sets, però els va acabar perdent per un doble 17 a 25 i 16 a 25 contra el tercer classificat que va mostrar el seu potencial i va ser superior. En aquesta derrota, el club voleibol Terrassa surt de les places descents, perquè només els quatre primers pugen de categoria. Ara mateix els agarencs són cinquens, amb cinc victòries i quatre derrotes, quan s'arriba a l'equador de la competició, però empatats a punts amb el quart, el volei Manresa ve dissabte, però el Terrassa podria entrar de nou en places descents al guanyar el Joventut, si guanya, volíem dir, el Joventut Les Corts, al pavelló del Pla La Bonaire. La Diputació de Barcelona ha començat la segona fase de restauració de tres pintures de Pere Viver que es troben a l'entrada de la Casa Alegre de Sagrera. Els quadres, que s'havien malmès per la llum i la pols, estaran llestos per la Fira Modernista. No, darrere, fa, fa uns dies va començar la segona fase de la restauració de les pintures de Pere Viver del hall de la Casa Alegre. La primera fase es va fer fa tot just un any i va consistir en tots els treballs de diagnosi i planificació i la restauració d'una de les pintures, la que tenia més risc de despreniment de la capa pictòrica. Ara se'n restauren dues més. Formen part del conjunt de sis plafons pintats a l'oli i adherits directament a la paret durant la reforma de la casa de l'any 1913. Amb el pas del temps, l'exposició a la llum i la pols s'havien tractat algunes fibres a la tela i la pintura s'havia clivellat amb aixecaments importants a la capa. Està molt influenciat per aquest paisatgisme bucòlic, aquesta mena de, com de romanticisme nostàlgic, aquest simbolisme, que això ho veiem en les seves pintures de cavallet, eh, en les, els, amb els seus quadres, però aquest fet s'agreuja bastant, s'incrementa quan passa del suport de, del, del petit format al gran format, eh, quan parla, passa a la pintura, a la pintura decorativa. Els treballs als que participen una restauradora contractada i tres alumnes en pràctiques acabaran a finals d'abril i estaran a punt per la Fira Modernista. S'han fet gràcies al programa de conservació i restauració de la xarxa de museus locals de l'Oficina de Patrimoni Cultural de la Diputació de Barcelona. Té eh, un problema de, amb un ambient sec, i en aquest cas, tot i que paradoxalment, és una casa humida, perquè ho estem notant, però l'ambient sec produït per l'escalfor directe d'una font de llum al llarg de, doncs, de diferents anys va provocar que hi hagués una sèrie de contraccions i dilatacions de la pintura. Això fa com uns clivellats, uns cracalats. En els altres tres plafons no s'intervé de moment perquè estan en bon estat de conservació. La restauració de les pintures de Pere Viver coincideix amb el centenari de la seva mort l'any 1917. I hem marcat en la Setmana del Consum al Teatre Principal acollit aquest matí un espectacle de titelles. La botigueta és una obra de la companyia Tanaka Teatre, adreçada a alumnes de 3 i 4 de primària de diverses escoles de la ciutat. Amb aquest tipus d'activitats, el que es vol és educar els més joves en el consum responsable. Us deixem doncs, amb imatges d'aquesta obra de teatre. Acabem l'informatiu vespre d'avui. Bona nit. Wow! Che una no? Che patita, che underground! Che cute! Un um parfum! Ah! Un um parfum! Ah.